Ei, bojos i boges, em consta que aquest és un tema delicat. Jo crec que avui en dia negar que el món parla anglès és com a mínim nedar a contracorrent. Està clar que hi ha una necessitat gairebé imperiosa d'aprendre anglès i, per descomptat, on hi ha necessitat, hi ha oportunitat. Quin és el problema? Doncs que una situació d'aquestes característiques és terreny adobat per totes les opcions, des de les legítimes o originalment legítimes fins a les fraudulentes. To be or not to be. Sovint veig afirmacions del tipus «Aprèn anglès fàcil i ràpid» o «Parla anglès en 6 mesos», passant pel «Políglota parla 84 idiomes amb la punta de la cigala. Aprèn el seu secret», fins a «No és culpa teva, és que t'han ensenyat malament». I si bé això és en part cert, el que ve després, nosaltres t'ensenyem bé, ja no tant. Conec persones que s'han gastat quantitats ingents de diners sense un resultat tangible que justifiqui aquesta despesa. Davant d'aquesta situació, és lògic que s'hagi muntat una indústria que mou milions a nivell mundial. El brou de cultiu per ofertes enganyoses, quan no directament fraudulentes, està servit. I és una llàstima perquè, òbviament, hi ha opcions legítimes, si més no en la seva intenció. Però davant una competència ferotge, l'única forma de sobreviure és amb màrqueting, no només agressiu, sinó, com he dit abans, sovint fraudulent. I podem culpar els proveïdors, amb raó, però la veritat és que estem demanant a crits que ens enganyin. Shut up and take my money! La veritat que poca gent vol sentir és que aprendre a parlar anglès, especialment a partir de certa edat, és difícil i que no ho aconseguiràs d'una manera ràpida i fàcil. El més probable és que li hagis de dedicar moltes hores i que, tot i això, els resultats sembli que no arribin mai. Jo vaig aprendre anglès quan tenia gairebé 30 anys, sé del que parlo. Per descomptat, no et puc garantir que si et subscrius al meu canal i mires els meus vídeos d'anglès, arribis a parlar un anglès perfecte, fàcil i ràpid. No sóc professor d'anglès. Com a molt ocasionalment dono consells a amics i coneguts, com una mena d'entrenador. Em fixo en els seus errors i els intento ajudar a corregir-los. Sovint fracasso perquè els consells que els hi dono requereixen treball i esforç. I en aquesta època boja, de vegades o no podem o no volem dedicar el temps i l'esforç que requereixen certs objectius. Si vols invertir el temps i l'esforç necessari per millorar el teu anglès, aquí em trobaràs. Si no, gasta't els diners en promeses vanes i bona sort. Fins que ens olorem. Smell you later!